A dia d'avui hi ha uns 40.000 catalans que si tenen feina és perquè formen part d'una cooperativa. Aquest model empresarial, amb més arrelament a Catalunya que en cap altra comunitat autònoma, està ajudant a donar sortida laboral a treballadors, per exemple, d'empreses que sucumbeixen davant la crisi. Són, per tant, un salvavides davant les llistes de l'atur. Fins i tot, el 2012, de fet, en ple daltabaix econòmic, les cooperatives van millorar els índexs d'ocupació de l'any anterior. El model no és perfecte i té riscos, però per a molts s'està convertint en la millor de les oportunitats. Cooperar o anar a l'atur? És el dilema en què s'han trobat els treballadors d'una empresa metal·lúrgica de Sabadell. La companyia va caure en concurs de creditors el 2009. Convençuts que el projecte podia funcionar, han arriscat tots els diners de la seva prestació d'atur, entre 20.000 i 30.000 euros cadascú, per comprar una empresa fracassada i constituir-se en cooperativa. 14 treballadors amb el mateix sou són ara propietaris de MEC 2010 i han començat una aventura que molts han vist com una bogeria. Yo estoy muy orgulloso de haber montado esto y además orgulloso con la gente con quien lo hice. Nunca pensaba que seríamos 13 jefes, 13 socios, 13 trabajadores, porque es que somos muchas cosas, ¿no? Cuando estamos en reunión somos dueños, jefes, y como lo quieras, cuando estamos aquí somos trabajadores, y a veces cuesta, ¿no? Separar de dónde estás. Si ahora me toca ser jefe o ahora me toca ser trabajador. Aquí tenim dos treballadors, per exemple, no? Sí, mi hermano y José Miguel. Són socis també o són només treballadors? No, són socios. També són socis, són propietaris d'aquesta empresa. Sí. Ara, a més de treballadors, us heu hagut de convertir en gerents. No sé si teníeu formació per fer-ho. No. I com ho heu fet? Tampoco hemos inventado nada nuevo. Todos llevábamos más de 20 años haciendo esto. No éramos mecánicos y no hemos decidido montar un restaurante y hacer paellas. No. Seguimos haciendo lo que hemos hecho siempre. Y con un poco de sentido común y haciendo las cosas bien y con un profesional que te guía, pues se puede llevar una empresa para adelante. No hay que ser ningún Florentino Pérez ni nada de esto. Quan la companyia per la qual treballaven va haver de tancar, els empleats van entrar secretament als ordinadors de la direcció i van avisar clients i proveïdors que molt aviat tornarien a funcionar sota un nou model de gestió. En assemblees nocturnes van decidir llançar-se al buit, comprar tota la maquinària i traslladar la planta a un nou local. Paco, des de que vau agafar aquesta empresa, no tot han sigut flors i violes. No, para nada. Pasas miedo porque claro, tu familia depende de esto, ¿no? Y uno cuando está en una empresa trabajando para un jefe, pues realmente no lo ves. En aquests 3 anys que porteu ja, algun dia us heu llevat i heu pensat ens hem equivocat, això de la cooperativa no era el nostre camí? Sí, posiblemente cada día. Pero una vez que te levantas y lo dices, no, esto era lo mejor. Además porque es que, ¿sabes lo que pasa? Que cuando te vas a la cama y te llevas los problemas, pues te cuesta dormir y dices, madre mía, ¿qué hemos hecho? Pero luego cuando ves que esto da frutos, ¿eh? I a més teniu molta feina, aneu molt atrafegats aquest mes. Sí. A ver, el primer trimestre de este año está siendo muy bueno. De momento es espectacular, más que bueno, espectacular. L'any 2012 ha estat el de màxima creació de cooperatives dels últims 8 anys. El sector cooperatiu ha estat capaç de multiplicar els llocs de feina bona part de l'any i ha acabat un 2012 en plena crisi sense destruir ocupació. Avui, 40.000 persones treballen en cooperatives a Catalunya. Jo crec que potser la particularitat que té una cooperativa és que està gestionada per persones, i això és important, perquè les persones opinen, perquè les persones decideixen, i en aquest sentit segurament podríem definir una cooperativa com una empresa gestionada per persones. Una empresa gestionada per persones, una SA o una SL, no està gestionada per persones? Sí que està gestionada per persones, el que passa és que normalment aquestes persones no tenen per què ser sòcies d'aquesta empresa. En aquest sentit poden treballar-hi. Normalment en una cooperativa la particularitat és que el soci acostuma a treballar en aquesta cooperativa. Això fa que estigui molt més implicada i que realment les decisions estiguin molt més reflexionades i repercuteixin directament normalment en el propi treball d'aquesta persona. Es pot crear una cooperativa de qualsevol sector d'activitat? Històricament vinculem les cooperatives en aquella vessant agrícola, de
podríem recordar, no? Del poble, però no és veritat. És a dir, realment avui en dia qualsevol activitat i qualsevol persona segurament és susceptible de crear una cooperativa. Catalunya és el territori de l'Estat amb més cooperatives. Han escollit aquest model constructores, empreses dedicades a la sanitat i la pediatria o companyies d'energia verda que creixen com l'escuma. Però la tradició és, sobretot en el sector agroalimentari, molt arrelat al territori. A veure, jo he estat a Montcapravo, estic aquí i noto molt de diferència, per exemple. Amb un treball, sentit de persona i no un número. Que això és el que més m'agrada. A mi vinc de treballar de botiga sempre i aquí som família, som pinya. I el fet que tu com a treballadora siguis part d'aquesta empresa, sòcia d'aquesta empresa, et fa treballar amb més ganes, més implicació? Sí. Tu vols que la botiga estigui maca, tu vols que la botiga estigui bé, tu vols que cada dia n'hi hagi més vendes, te fas amb la gent del barri, és molt diferent. Jo me la sento com meva. Jo tinc una part a la nòmina que són beneficis, llavors, a part de que t'interessa per el que tu cobres a la nòmina, a tu t'interessa, tal com està avui el treball, és que no te falti. El mínim de socis per constituir una cooperativa són 3. Just els membres de Tàndem Social, un projecte d'emprenedors de la consultoria que dona feina a 3 persones més. Com funcioneu en el dia a dia? Doncs nosaltres en el dia a dia funcionem com qualsevol empresa, amb un equip directiu prenent decisions que som els socis, amb uns treballadors que juntament amb els socis fem un equip d'empresa, i l'únic tema és que nosaltres no repartim dividends a final d'any, perquè a més som una cooperativa d'iniciativa social, és a dir, amb vocació de transformació i sense repartir dividends, i el que fem és inclús fer participar també els treballadors dels projectes i dels marges econòmics que puguin haver-hi a final d'any. No? I escolta'm, això de la presa de decisions, com ho feu? Aquí mateix, amb alçada, o com funciona això? No. L'assemblea com es fa? No es vota, sí que hi ha una assemblea anual a tota la cooperativa, sí que hi ha un consell rector, però la majoria de les decisions que prenem nosaltres, com 103 persones, no és amb un vot taronja o verd, sinó en el diàleg diari de moltes vegades d'una comunicació fluida que anem prenent decisions de manera col·legiada. No estem parlant de grans decisions d'orientació estratègica ni estratègia, estem parlant de prendre decisions tan simples com canviem les cadires o no canviem les cadires, comprem una cafetera o no comprem una cafetera. Curiosament, la cafetera és una de les històries que nosaltres tenim aquí, que és una de les decisions que encara no s'han pres perquè l'equip ha dit que no estem preparats, no? Perquè estem en consolidació, no és veritat. I que sí que és veritat que en un moment donat certes coses, doncs la gent opina. Això sembla una relació de parella a 3 gairebé, no? Exacte, això és una parella a 3. El més important en un equip, en aquest cas, és la confiança. I en certa manera tens la sensació que estàs vivint una història d'amor a la qual cries una criatura i en certa manera tens cert orgull per allò que estàs construint. I en aquest sentit té certa similitud amb la que podria ser una història d'amor. Les cooperatives estan gestionades per principis, per valors, per manera de pensar. És a dir, segurament és el que hem dit sempre, no? El que et val per un model social, per què no et pot valdre per un model empresarial? Si a tu t'agrada que les decisions siguin democràtiques, si a tu t'agrada que la informació sigui transparent, si a tu t'agrada que les decisions es prenguin entre moltes persones, per què no pots gestionar un negoci d'aquesta manera, on tots conjuntament decidim el que creiem que és millor per la nostra empresa? Per les dades dels últims mesos, sembla que les cooperatives aguanten millor la crisi que altres tipus d'empreses. Per què et sembla que passa això? Jo crec que principalment és pel que comentava abans, és a dir, la implicació de les persones és tan gran que en aquest sentit molts cops estem disposats a fer esforços per tal de garantir el nostre lloc de treball. És a dir, no només estic buscant un rendiment econòmic en el qual si les despeses són més grans que els ingressos, són pèrdues, per tant marxem d'aquí. No, escolta, hi ha tot un seguit de valors que també volem defensar, que fa que en un moment determinat doncs, tinguin igual d'importància que els propis beneficis econòmics. La fórmula cooperativa també s'aplica i amb notable èxit a la banca. Caixa d'Enginyers, una cooperativa de crèdit, ja és la tercera entitat financera catalana. Té 115.000 socis, allò que altres entitats anomenarien clients. Han guanyat 8,5 milions d'euros l'últim any i el seu director general conserva el plaer d'anar cada dia a l'oficina amb una petita motocicleta en comptes del cotxe amb xofer dels alts directius de banca. El principal objectiu no és maximitzar el benefici, sinó el principal objectiu és maximitzar la qualitat del servei al soci. I aquesta sí que és una bandera i és una cosa irrenunciable que tenim nosaltres i tots els professionals treballem, professionals i Consell, treballem per assolir aquest plantejament. La morositat que pateix Caixa d'Enginyers és 5 vegades inferior a la mitjana. La prudència extrema durant els anys de bonança han fet que sigui de les poques caixes de l'Estat que ha sobreviscut a la onada de fusions bancàries.
protegint els nostres socis, però també protegint la seva pròpia entitat, perquè és seva, sempre hem sigut, diguéssim, molt prudents i molt cauts amb aquest tipus de productes. No em dirà que Caixa d'Enginyers no ha jugat a la ruleta del boom immobiliari de fa uns anys. No hi va jugar? No, cap. Nosaltres no vam fer cap promoció, ens ho vam perdre, però ara ho tenim, diguéssim, a favor. No? Això, evidentment, ens ajuda molt a passar aquesta època de recessió econòmica que és francament complexa. Això és una opció de futur, per tant? Jo estic convençut que sí. Cap cooperativa de crèdit ha presentat concurs de creditors. És a dir, que això és un element fonamental que aquesta crisi posa de manifest que aquest és un sector que contribueix a l'estabilitat financera. Que la gent conegui, que la gent que es dedica a la creació d'empreses conegui el model cooperatiu, l'entengui i en aquest moment el pugui prescriure. I estic convençut que si el model es prescriu, la gent el comprarà, perquè és el que comentava abans, perquè és una manera molt maca de fer una empresa.